A dins els mesos de juliol i agost, allà on aquí la càrrega turística és molt important, en determinats llocs que poden ser les plages quan fa bon temps, o la millor ciutat quan fa mal temps, o, i coincideixen que en què ve qualque creuer en aquell dia. És a dir, molts poden sentir, en certa manera, en certs moments, en certs llocs, i en determinades circumstàncies, saturats. Val? Però fuig, jo vull defugir del sinònim d'Illes Balears massificació turística. Crec que no és oportú mantenir aquesta igualtat, però sí que admetre, i jo crec que és la postura més raonable, que en determinats moments dins la temporada turística i en determinats llocs i circumstàncies sí que tenim una càrrega turística important i mos sentim saturats. Mm-hmm. És un tema transversal que hem de fer de diferents administracions, val? I intentar en les regulacions que tenim que aquesta saturació puntual que mos poden trobar a determinats moments dins els carrers, per exemple, poso un exemple, dins els carrers de Palma o la platja d'Escola del Moro, pues, les puguem combatre. O moltes carreteres. O moltes carreteres, però jo li diré una cosa en quant a les carreteres. Ahir jo donava una xifra, que era que en aquests 8 anys s'han augmentat 115.000 places turístiques. Representa el 25% del total de places. Mm-hmm. Val? Mm-hmm. Jo no crec que les infraestructures d'aigua, de carreteres i d'altres hagin augmentat amb aquest 25%. És a dir, crec que tenim les mateixes infraestructures que fa una quinzena d'anys, que no s'han millorat, i això també influeix en quant a la saturació, en aquesta pressió que poden sentir que són d'aquí, no? Mira, jo li seré molt franc. Fa 2 mesos que venc a Palma cada dia en el meu cotxe, degut en aquest càrrec de conseller, val? I fins ahir, o fins l'altre dia, vaig poder arribar en total tranquil·litat a la conselleria, en el meu cotxe, sense una cola per poder arribar. És a dir, ara des de fa 2 dies, des de que han començat les escoles, és a dir, hi ha més tràfic, però no van de posar tot baixes per aigua del turisme. Jo crec que la falta d'infraestructures, altres circumstàncies que mos poden dur, com aquest descomençament del curs escolar, que mos fan sentir un poc saturats o pressionats. Jo defugiria de que tot és mal bé en quant a el turisme. Es ve que tenim a diferents Consell de Mallorca, és a dir, en el Consell de Mallorca tenim una realitat, en el Consell de Menorca en tenim una altra, i en el Consell d'Eivissa també en tenim una altra. Nosaltres estem dins un escenari que, en principi, la nostra voluntat és que, una vegada feta la llei turística, s'aixequi aquesta moratori. Però es ve que a Menorca hi ha una realitat que també, escoltant els actuals governants i escoltant el sector, també ens demanen a veure si se podria fer qualque actuació abans de l'aprovació. O sigui, hem de valorar i hem de veure com actuar. Només a Menorca, Eivissa i Mallorca sí que se mantindrà aquesta moratòria com a mínim fins l'aprovació de la llei turística? En principi, sí. Aquesta és la idea. Aquesta és la idea. La moratòria va ser molt criticada pel Partit Popular en la passada legislatura. A vostè no li... No sé si podrem anomenar... Hi ha un programa d'aquesta casa que es diu així, que és molt popular, que es diu Tèntol. Sí? Era com un tèntol. Correcte. La moratòria. A vostè què en pensa d'una mesura com aquesta? Bueno, jo en penso... Que l'aprofitarà aquest tèntol ara fins a la llei turística? L'aprofitarem fins a elaborar la llei turística. Però també es ve que dins... l'actuació d'aquests 8 anys no deixa que no sigui una altra hipocresia aquest tèntol, val? Perquè hem de recordar que aquesta moratori se va aprovar quan se van haver aprovades 715.000 places turístiques, quan s'han hagut autoritzades 715.000. Llavors varen fer moratori. Escolti, una persona, una entitat, un qualsevol col·lectiu que vol fer un tèntol fa antes, no després. Per tant, aquesta moratòria se va fer
després. I el que ahir vàrem retreure en el grup de l'esquerra a dins el Parlament.